Divendres no hi van faltar a Vallirana les roses, ni els llibres ni l'art amb motiu de la celebració de la Diada de Sant Jordi. Les principals novetats d'enguany van ser el canvi d'ubicació al Parc de la Bassa i la realització de diverses exhibicions a càrrec del Gimnàs Cosmaster i el Gimnàs Coum. Madre mía, se conoce mejor niño que yo, Chema. ¿Tú qué pensabas? Ella quizá compara la vas perdre i mai més de tornar a trobar-la, però sovint em passa fosc. Un conjunt d'activitats que amb la gran participació de les entitats i els comerços locals van captivar grans i petits en una jornada molt festiva. El Parc de la Bassa va omplir-se de gent i color fins a 2:15 del vespre, quan es va donar pas al tradicional recital de poesia organitzat per la Regidoria de Dinàmiques Culturals i el Servei de Català amb la col·laboració del grup de teatre del Casino i l'Escola Municipal de Música Aureli Vila. Un recital que, sota el títol La poesia i la música deixen petjada, va delectar tots els presents amb poemes de 16 poetes guanyadors del Premi Josep Maria López Picó. I llançava la clau al fons del mar. No. La serp del meu sí. Silenciosament va reptar, gorga endins, i va obrir sense clau tots els panys, amb grinyol de tenebra aixorbada, el foc, el mar, els vents, a la terra i a l'eure. T'he engendrat en dolor. El Parc de la Bassa va ser un escenari ideal per a una diada amb molta gresca i bon ambient, especialment per la bona resposta de les entitats que hi han volgut participar. Bé, diguem-ne, aquest any ho hem fet aquest entorn al Parc de la Bassa, de fet perquè hi ha hagut una molt bona resposta per part de totes les entitats a les quals estem agraïts, perquè ho feien sempre al voltant de la masia, però aquest any, sincerament, no hi havia cabuda per tots. A més, han organitzat diferents activitats que ha donat molta vida aquest any. Que mica en mica anem establint el tema de Sant Jordi perquè la gent no marxi de Vallirana, que aquí tenim moltes activitats per a poder gaudir, a banda del tema dels llibres, de les roses, i que a més la gent conegui tot el que tenim al nostre poble, que per això han vingut també avui a col·laborar, ja dic, les entitats.